aquí te'n dones compte la capacitat destructiva de l'Alzheimer. Realment ho arrasa tot, és un tsunami. Fixi's, és un tsunami que quan ha passat busques les teves restes i penses, no sé, no puc reconstruir, tinc de fer-ho nou. Aquesta és realment la gran malaltia. Vaig tenir la sensació que era millor que pintar les muntanyes, agafar les muntanyes en petites porcions i portar-me'ls al taller, posar-los a sobre una taula. I quan agafes unes quantes pedres o rocs, els poses a sobre una taula, no trigues gaire en tenir sensacions antropomòrfiques. En general, pensem poc, discutim poc, perquè anem massa de pressa. Per pensar t'has d'aturar i has de reflexionar, has de plantejar-te les qüestions des de diferents punts de vista. Tot això necessita temps i el que ens falta sobretot és temps. Si avui estem reivindicant un respecte a la nostra identitat, etc., quina és la nostra identitat? És perquè la nostra identitat és diferent de la de la resta espanyols. I quina és la diferència? Doncs que aquest país va industrialitzar quan era l'hora, quan van començar els anglesos, i els altres no s'han industrialitzat fins molt més tard. M'interessaven els problemes, però no he considerat mai que els problemes poguessin ser tema de poesia. I sempre m'ha agradat més que mirar al voltant, mirar cap a dintre per mirar d'entendre'm a mi mateix. Avui tenim moltíssima informació. No cal que l'escola es concentri en donar informació. L'escola ha de donar criteris. Ha d'educar perquè la gent sàpiga anar pel món, sàpiga triar allò que és bo, sàpiga rebutjar el que és dolent, sàpiga fer la crítica de per què és dolent. Això és el que ha de donar l'escola. Una condició bàsica d'un diplomàtic és que tingui credibilitat, que d'alguna manera sàpigui guanyar-se la confiança de la gent que té al davant, que ells se'n fiïn. I això es aconsegueix dient sempre la veritat. Jo tinc una idea sobre Catalunya d'un país global. A Catalunya no se l'ha de fer, no s'ha de fer país. Catalunya existeix, l'únic que s'ha de fer és governar-la. Jo crec que els professors s'han de separar del que expliquen, del tot. Escolti, jo he estat educada en el franquisme i ja sé què és que et vulguin manipular, que et vulguin fer creure el que no és. Per tant, seria bo explicar la religió com un fet lògic, normal, hi ha gent que la necessita, hi ha gent que no, i explicar els ventalls que hi pot haver. Un pot triar per aquí i un pot triar per allà. Per mi el dret a morir dignament és un dret humà. És un dret d'autodeterminació. Mal es pot parlar de l'autodeterminació dels pobles, això també ho he dit més d'una vegada, si abans no reconeixem l'autodeterminació personal. La filosofia no resol res, la filosofia crida l'atenció sobre les qüestions. Doncs cal esmentar-ho. Si tu dius un mot i aquest mot veus que no és operatiu, qüestiona't el mot, no et qüestionis la realitat. La immigració no és una fatalitat que ens cau de fora contra la nostra voluntat, sinó que és un element endogen del sistema català de reproducció. És a dir, si Catalunya de sobte deixés de rebre immigració per sempre, ja no tindria res a veure amb la Catalunya que coneixem. Jo crec que, com deia Voltaire, sense els sentits no hi ha memòria. Perquè els sentits és l'emoció, el que ens emociona ens crea la memòria. Sense la memòria no hi ha esperit. I sense esperit no hi pot haver ni futur, ni justícia, ni civilització.